estaria la Generalitat escoltant el Carilló. El Carilló. El Carilló. Perquè tinc bastants poemes dedicats al Carilló, perquè de fet és l'únic instrument, o sigui, no només a Catalunya, sinó a tot l'estat, com a instrument de concert. Vull dir, clar, aquí només hi ha aquest, en canvi a Holanda hi ha 100, però vaja, trobo que és un instrument preciós. Diu el Carilló. A més, de fa un cert temps, un any i pico, que hem començat a posar càmeres. Llavors, això té l'avantatge que al mateix temps que se sent es pot veure com toca. Ens arrenca, porta. Sí, perquè clar, el Carilló és un instrument fet a base de campanes. Cada campana està afinada, llavors cada tecla correspon a una campana. És com un piano però molt més atlètic. Sí, però clar, vas a la cosa. I ho trobo molt curiós, que a més jo vaig visitar i de fet on se sent millor és des de baix. Clar, ells ja estan acostumats a aquesta història. Doncs el Carilló. Cal retornar sempre al mateix tema, que esdevindrà canviant com la nit i el dia, els jorns i els no esperats atzucacs. Per això mateix el teclat del cel ja no existeix, perquè les imatges seran perennes, per sempre més. Amb el miracle de les càmeres i allò que hi és aparellat, però les campanes segueixen tocant i no apareix el misteri amagat, sinó tot el contrari. A plena llum ja som conscients unes altres virtuts, molt més blanques, molt més clares, com el mateix so, que ara té una altra mena de recolzaments i ens sembla que soni diferent, encara que només sigui per imatge en moviment, que és al vell costat. Només per això cal recordar com era abans i el que ha esdevingut ara. A vegades jo també em dedico a copiar. És a dir, aquí tinc un poema que havia afegit un sí, perquè la llum camina de puntetes per la carena, de fet és un fragment d'un poema d'Anton Sala Cornador. I això té sentit en el sentit que de fet el mes passat volíem fer un homenatge, però resulta que pel dolor de memòria i una sèrie de problemes. Anton Sala Cornador és el que porta, és el que mana més del Centre Comarcal Lleidatà en les sessions de poesia del Cafè dels Dissabtes. Que bé, el Cafè dels Dissabtes prové de l'època de la dictadura, en el sentit que era una manera de dir, no anem a fer un acte cultural, sinó simplement a prendre un cafè, llavors de passes a llegir poemes. I jo primer llegiré el fragment d'aquest prové dels poemes de l'abadia del mateix Sala Cornador, i llavors llegiré el meu text. El fragmentet diu: el sol ja és fora i encara escalfa, s'ha deslligat la capsa de la posta i s'escapen les hores i els isars, els robins i les veles dels mites, per una banda la lluna plena, per l'altra banda el cel rogenc, la llum camina de puntetes per la carena. I llavors el meu text es diu: si la llum camina de puntetes per la carena. Si la llum camina de puntetes per la carena, cal ser atents a la natura de Campistraus, o allà on sigui, de puntetes, és precís fer el camí, i que no sigui dit, ja que no cal pensar on ens portarà, no importarà, perquè l'itinerari és allò més important, no pas el lloc final, que sempre esdevindrà absurd. De puntetes cal observar la llum que ens acompanyarà. De puntetes és un gest força punyent i no gens forçat, com la muntanya i alhora el mar que viuen i moren al mateix temps. I el mot de puntetes cal repetir-lo, com el gest de caminar i viure no ha de cansar mai. De puntetes, de puntetes, de puntetes. Ens contempla la llum, la claror que ens amaga tot allò que és fosc, com la nit, però fins i tot aquesta té parts plenes de claredat. De puntetes.